En aquesta pràctica treballarem amb dos tipus de líquids superhidrofòbics. El primer és específic per superfícies en generals, preferiblement terres, i el segon específic per tèxtil. Abans de tot, dir que un cop apliquem el producte necessitem esperar entre 24 i 48 hores. Ara farem una simulació, però que ho sapigueu. Per aplicar el producte tenim diferents possibilitats. Una, i la més fàcil, seria aplicar-ho amb un dosificador sobre la superfície en qüestió i amb un drap de microfibres l'estendríem i esperaríem les 24 o 48 hores. O tenim una altra opció, obrir i fer l'aplicació amb un pincell fent un motiu el que nosaltres vulguem. Quin seria el resultat d'això? Si esperem tenir una superfície que quan nosaltres posem una gota, aquesta gota quedi molt ben marcada. Idealment ha de tenir un angle de contacte, és a dir, entre la superfície i l'angle que forma la gota de més de 130 graus. En aquest cas, si fem així, podrem veure com la superfície no tractada, la de la part dreta, queda totalment mullada. En canvi, la superfície tractada, la de la part esquerra, queda neta d'aigua.